El Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre demana a la Generalitat que destini una part substancial de l'impost a les centrals nuclears a la comarca. L'ens comarcal va redactar en el mateix ple d'ahir una declaració institucional amb aportacions dels 3 grups polítics representats al ple. Des del Consell defensen que aquesta part de l'impost que es destini a la Ribera d'Ebre s'hauria d'aplicar amb caràcter compensatori per acollir els 2 reactors nuclears de la central d'Ascó. Des de Convergència i Unió de la comarca de la Ribera d'Ebre ja hem entrat al Parlament de Catalunya una proposició per tal de que aquest nou impost reverteixi amb una part substancial a la nostra comarca perquè pensem que és de justícia, és un impost que parla de possibles afectacions i de potencials riscos, i no s'entendria que una part important d'aquests diners no es quedessin aquí a la comarca. Jo crec que amb un exercici d'agilitat política per part de tots els grups que estem aquí avui hem redactat molt breument una declaració institucional molt curta però que diu moltes coses i per tant instarem a tots els grups polítics que estan al Parlament de Catalunya a donar suport a aquesta iniciativa. D'altra banda, el Consell també va aprovar per unanimitat el reglament regulador del repartiment d'aliments a les famílies més necessitades de la comarca i també va aprovar les bases de la concessió d'ajuts del menjador escolar per al proper curs.